Aquesta nit sabrem qui exercirà de president del Club Tenis Tarragona els 6 anys vinents. Manel Albiach i Luis Salas es disputen el càrrec després de setmanes de feina a la recerca de la confiança dels socis. Més d'un miler de persones poden exercir avui el seu dret a vot. Els dos candidats ho han fet instants després de l'obertura de les urnes, als vols de les 9 del matí. A partir de les 8 del vespre s'iniciarà el procés de recompte dels sufragis. El guanyador assumirà el relleu de Pere Lluís Bergadà. Que tots els socis entenguin que és una festa. És una festa per sortir cap endavant i sortir molt ben fortits. I necessitem que tots els socis vegin que és important pel club. Això vol dir que el club, tot i les dificultats que passa, doncs, la gent té ganes de participar, fer-se sentir i fer-se doncs, escoltar la seva veu al Tenis Tarragona.